Bé, bé, anem a començar a intentar instal·lar el WordPress en el Play with Docker. D'acord? Anem a fer-ho des de zero i anem a fer tots els passos. Intentaré posar els caràcters una mica més grans, així, i bé, sense més, vaig a cridar un contenidor d'Ubuntu, Docker run -it -p 80. Ai, estic escrivint tot en mayúscula i això no anirà bé. A veure, Docker run -it -p 80 Ubuntu. I bé, carreguem el contenidor. Ara instal·lem el software necessari. apt update. A veure, el software necessari seria Apache 2. apt install Apache 2. Val? Apache 2. Val. 8, 29 i ja està. Ara instal·larem el MySQL, val? MySQL Server. Instal·larà també el client. Si no li ho dic, li dic server i instal·larà els dos. Així ho tenim. I per a instal·lar finalment el PHP, el que faré és, ho he buscat per internet en lo de la pila LAMP i m'he fet una xuleta. Aleshores és tot això, còpia i així enganxe, perquè són el mòdul PHP, però són una sèrie de mòduls que van a fer falta també. Instal·larem la pila LAMP, diguem, completa, el més completa possible, per a no tindre problemes. Val? Ja està. Ara vaig a comprovar que vaig a Service Apache 2 Start i vale, ok, i vaig alçar altre cervell, que el cervell MySQL, que també l'he instal·lat, MySQL, val? Bé, aquestes dues coses de normal en Ubuntu no es fan perquè s'instal·la i ja estan corrent, però saben que en contenidors d'Ubuntu per defecte no corren els cervells que s'instal·len. Els paquets que s'instal·len tenim que dir-li al cervell explícitament start i és el que hem fet. Anem a comprovar que efectivament va i efectivament la pàgina d'Ubuntu funciona. Vaig instal·lar més software que sé jo que va fer-me falta. A veure, per exemple, vaig a gastar per a descarregar el WordPress el wget, que així no està instal·lat. No ho he instal·lat per defecte, l'instal·le. I el paquet ve en format comprimit zip. Per tant, instal·laré el zip per a descomprimir el paquet. I crec que ho tinc tot preparat per a poder començar. Així tenia en baixades, val? Descarregat el WordPress. El que faig és copiar l'adreça de l'enllaç de descàrrega i així pues, me n'aniré a cd bar 3w html, val? Així faig ls
Efectivament, tinc la pàgina index, que és la que instal·la Apache. D'acord? En este punt vaig a descarregar el paquet de WordPress, ¿vale? Pegue así el enllaç de descàrrega i ja està. Tan fàcil, ha descarregat este fitxeret. Este fitxeret, que és un fitxer zip. Li dic un zip, nom del fitxer, i res, el descomprimix, val? ls, i així està. I ha creat una carpeta que és WordPress. Val? Anem a donar-li permisos a la carpeta. chmod menys r WordPress. No, perdó. No li he dit quins permisos. Li he dit aquí, però no és permisos. Permisos totals a la carpeta WordPress. Val? I ja està. Ara el que faria és crec que ja ho tinc quasi tot més o menys preparat. Encara no, però més o menys preparat. Me'n vaig al par 80 i si no en la carpeta WordPress barra index.php està el fitxer d'instal·lació del WordPress. Ja sí el tenim, el famós fitxer inicial d'instal·lació de WordPress, que diu allò de vamos a ello, però no anem encara. O sí, vamos a ello. Així em demana nom de la base de dades, que no la tinc creada, usuari administrador del MySQL no el tinc, contrasenya no la tinc. Me'n torne així i el que faré ara, i ara sí que vaig a la xuleta, és lo del MySQL -u -root. Així. Ho copie, em vaig així i ho pegue. I entre, password no cal, entre en una consola de MySQL. Val? Molt bé. A la xuleta. El primer que faig és crear l'usuari Pepet amb password 1, 2, 3, 4. Així està. I si tot ha anat bé, diu query OK. Val? Més comandos del MySQL. Grant li concedisc tots els privilegis a Pepet. Així està. Enganxa tots els privilegis a Pepet, query OK, tot ha anat bé. Més coses. Flush privilegis. Per a que els privilegis queden consolidats, query OK. I per últim, em queda crear, en este comando MySQL, create database, WordPress, crea una base de dades que es diu WordPress. Val? Així està. Perfecte. Query OK. Ara crec que tinc tot el que volia. Me'n vaig així. Nom de la base de dades, WordPress. Nom de l'usuari, Pepet. Contrasenya de l'usuari administrador, 1, 2, 3, 4. Este és l'usuari administrador MySQL que és meu, però jo li concedisc els permisos al WordPress perquè l'utilitze en el meu nom. Servidor de la base de dades localhost, no ho toque, prefijo de tabla, no ho toque. Enviar i tot ha anat bé. Executar la instal·lació. Hola, informació necessària, título del sitio, pues prova, usuari administrador admin mateix, contrasenya admin, confirmar que utilitza una contrasenya dèbil, un correu pues isb aplicacions @
gmail.com y instalar WordPress, diría yo. Lo lograste, ya está instalado, gracias, que lo disfrutes, acceder y aquestes són les credencials, això és per a entrar al WordPress. L'usuari del MySQL era Pepet, però l'usuari administrador del WordPress és este, el que acaba de fer, admin, accedisc, i així, a veure, si entra, suspense, efectivament. Així entra en el panel d'administració. Quan entres a l'adreça i poses wp-admin, entres al panel d'administració. Des d'ací ja veurem com pots fer totes les coses, i si no poses això, sinó que poses WordPress i s'ha acabat, el que entres és al lloc web. A veure, ja ho mostre. Bé, ara va una mica lent, però hauria mostrar-nos el nostre lloc web. Una llàstima que al final vaig tan lent, però perquè havia funcionat tot bastant bé. Però és el nostre lloc web. Vaja, tot justet al final està fallant. El refresque, per si acas. És una autèntica llàstima que al final ara res, prova hola mundo i res. Així tenim la demostració de que està totalment instal·lat el WordPress. Bé, fins ací.